Bueno, la veritat que fotut per no aconseguir alguna cosa més, perquè crec que l'equip ha fet un partit per mereixer molt més. Molt més, crec que des del minut 1 s'ha demostrat que el club, que l'equip, doncs anava a guanyar, anava a buscar els 3 punts. Volíem sortir d'aquí, encara que fos el líder, amb premi, depenent de com anés el partit, doncs el punt o els 3 punts ho valoraríem. I imagina't, qui hagi vist el partit, crec que la Grama no ha tingut un partit tan complicat, amb tanta bona sort i mala sort per la nostra. La primera parada de Toni, un porter de mèrit que li troba a Rodri, una parada espectacular de categoria, dos pals a la primera i la segona part en moments claus, un altre pal d'Aleix, vens al camp de líder i tens aquesta mala sort, doncs és complicat guanyar, però molt orgullós. Ho focalitzo tot i ho resumeixo tot en que el cos tècnic i amb la persona d'entrenador que soc jo estic molt orgullós del treball de la setmana, però del treball d'avui, vindre a aquest camp, exigir a la Grama tot el que l'hem exigit, fer que el rival amb 2-0 tingui que fer un canvi al 90 per perdre temps i tindre un altre preparat amb el 92 per perdre temps, tota la segona part perdent temps. Bueno, crec que si el segon gol, que és un gol de mala fortuna per nosaltres, no hagués entrat i alguna d'aquestes no hagués entrat, el partit hagués acabat molt diferent. Però bueno, crec que només hem perdut 3 punts, que encara que ens fa molta falta, però hem perdut 3 punts, perquè crec que l'actitud de l'equip, la sensació de l'equip, el com juga a futbol l'equip, com sap fer les coses, doncs d'aquí a final de temporada també és important, no? Les nostres sensacions. No? Sabíem que era un partit complicat i teníem il·lusió d'aconseguir-ho, crec que hem estat molt a prop i crec que el 2-0 és un resultat molt avoltat per el que s'ha vist al camp.